Benvinguts de nou a Enrocat amb sa llengua, l'espai on els escacs, la cultura i les paraules de Menorca es troben damunt el mateix tauler. Avui parlarem d'una peça extraordinària, la dama. La dama és la peça més poderosa dels escacs moderns, però no sempre va tenir aquesta força. La seva evolució ens explica molt sobre la història del joc i sobre com les regles poden transformar completament una partida. Avui descobrirem com la dama va passar de ser una peça limitada a convertir-se en la gran protagonista del tauler. Reflexionarem amb una frase vinculada a Valentino Rossi, aprendrem què és la claredat de línia, resoldrem el problema del dia i acabarem amb una expressió menorquina molt visual. No corre tant un cavall com una mala nova. La curiositat d'avui és aquesta. La dama no sempre va ser la peça més poderosa dels escacs. En formes antigues del joc, com el xatranj, la peça que avui coneixem com a dama tenia un moviment molt més limitat. No podia recórrer files, columnes i diagonals com ara. Era una peça discreta, amb poca mobilitat, però durant l'evolució dels escacs a Europa, especialment a finals de l'edat mitjana i inicis de l'edat moderna, les regles canviaren. La dama va adquirir una força enorme. Podia moure's com una torre i com un alfil alhora. Aquest canvi va transformar completament el joc. Les partides es tornaren més ràpides, més tàctiques i més dinàmiques. Els atacs al rei podien arribar amb molta més força. Una dama activa podia canviar el resultat d'una partida en poques jugades. Per això la dama és tan important. No només té poder, també té responsabilitat. Una dama mal col·locada pot quedar atrapada. Una dama que surt massa pres pot perdre temps, però una dama ben coordinada amb les altres peces pot ser decisiva. La història de la dama ens recorda que als escacs el poder real no és només tenir força, és saber emprar-la en el moment adequat. La frase d'avui està vinculada a Valentino Rossi. El secret és no tenir por de perdre, sinó tenir ganes de guanyar. És una frase molt útil per als escacs. Quan juguem una partida, la por pot aparèixer fàcilment. Por de perdre una peça, por d'equivocar-nos, por d'atacar i que no funcioni, por de prendre una decisió important. Però si només jugam per no perdre, moltes vegades acabam jugant massa passius. Això no vol dir jugar sense pensar. Vol dir jugar amb valentia i amb criteri. La dama ens ajuda a entendre aquesta idea. És una peça poderosa, però no pot actuar tota sola. Si la llançam a l'atac sense suport, pot convertir-se en una debilitat, però si la fem participar dins un pla, pot donar energia a tota la posició. Als escacs, com a l'esport, no basta evitar errors. També hem de cercar oportunitats. No es tracta de jugar amb imprudència. Es tracta de jugar amb confiança. La paraula d'avui és claredat de línia. En escacs, parlam de claredat de línia quan una peça de llarg abast, com una torre, un alfil o una dama, té una fila, una columna o una diagonal lliure per actuar. Les peces de llarg abast necessiten camins oberts. Una torre necessita columnes o files. Un alfil necessita diagonals. I la dama pot emprar totes dues coses, files, columnes i diagonals. Quan una línia està bloquejada per peces pròpies o rivals, la peça no pot mostrar tota la seva força. Però quan la línia s'obre, la peça pot atacar, defensar, pressionar o crear amenaces molt importants. Per exemple, una dama en una diagonal oberta pot apuntar directament cap al rei rival. Una torre en una columna oberta pot pressionar un peó feble. Un alfil en una diagonal neta pot controlar moltes caselles alhora. La claredat de línia ens ensenya una idea molt important. Una peça forta necessita espai per respirar. Tenir una dama poderosa no serveix de gaire si totes les seves línies estan tancades. Ara
arriba el nostre problema del dia. Avui et propòs mirar la posició pensant especialment en la dama i en les línies obertes. Mira bé el tauler. Primer, localitza on està la dama. Segon, mira si té diagonals, files o columnes obertes. Tercer, comprova si alguna peça pròpia li tapa el camí. Quart, observa si pots obrir una línia amb una captura, un avanç de peó o una jugada preparatòria. Et deix uns segons per pensar. Quan analitzam una posició amb dama hem d'anar amb compte. La dama és molt poderosa, però també és molt valuosa, no convé exposar-la sense motiu. Per això, abans de moure-la, demana't. La dama ataca qualque cosa? La dama defensa qualque peça important? La dama pot crear una amenaça contra el rei? La dama té una línia clara o està atrapada darrere altres peces? A vegades la millor jugada no és moure la dama, sinó obrir-li el camí. Ara revisa la teva resposta. Has trobat una línia oberta? Has vist si la dama podia entrar en joc? Has comprovat si la jugada tenia suport? Si ho has fet, ja has entrenat una idea essencial. Les peces fortes necessiten bones línies. L'expressió menorquina d'avui és no corre tant un cavall com una mala nova. Aquesta expressió vol dir que les males notícies s'escampen molt ràpidament. És una frase molt visual. Ens diu que per molt ràpid que pugui córrer un cavall, una mala notícia encara pot anar més de pressa. La podem emprar quan una informació negativa arriba a molta gent en molt poc temps. Per exemple, quan qualcú comet un error i tothom ho sap de seguida. I això també passa als escacs. Una mala jugada es pot notar immediatament. Una peça penjada, un rei insegur, una dama massa exposada o una línia oberta contra nosaltres poden convertir-se en una mala notícia damunt el tauler. Però l'expressió també ens dona una lliçó positiva. Si sabem que les conseqüències poden arribar ràpid, hem d'aprendre a pensar abans de moure. Podríem dir, no corre tant un cavall com una mala nova. Als escacs, una decisió mal calculada pot córrer molt de pressa per tota la posició. Avui hem après que la dama no sempre va ser la peça més poderosa dels escacs i que la seva evolució va transformar completament el joc. Hem reflexionat sobre la confiança i les ganes de guanyar. Hem après què és la claredat de línia. Hem entrenat la mirada amb el problema del dia. I hem descobert l'expressió menorquina. No corre tant un cavall com una mala nova. Això ha estat Enrocat amb sa llengua. Ens veiem al pròxim episodi. I recorda, una peça poderosa necessita una bona línia, però també una bona decisió.